Alella ha impulsat el servei d'àpats amb companyia per a la gent gran. Es tracta d'un punt de trobada que garanteix una alimentació saludable pels avis i les àvies i evita situacions d'aïllament social. La iniciativa s'ha posat en marxa a principis de novembre i s'adreça a tots els empadronats a Alella majors de 65 anys. On la gent que està a casa, major de 65 anys, que es trobi sola o que simplement, encara que visqui amb més gent, tingui ganes de poder-se relacionar, trobar aquest espai on, a banda de poder fer un àpat, poder trobar un espai dinamitzat i amb activitats que li permetran que la seva vida social sigui més plena. El servei està ubicat a l'espai de la gent gran de Can Gasa de dilluns a divendres no festius des del migdia. A banda de l'espai acollidor hi ha dues integradores socials de la Fundació Sant Francesc d'Assís d'Alella que dinamitzen l'espai i serveixen el menjar. El preu dels tiquets és de 7 euros, però el consistori pot bonificar-lo d'acord amb la situació personal dels interessats.